Bé, doncs gràcies a tots per estar aquí. De manera, vull hablar en català, si no me traduzco ràpido. Primer de tot volia agrair també a l'Escola d'Administració Pública, perquè més enllà de que sigui una qüestió d'educació, la realitat és que quan un investigador, en aquest cas, que a més era jove, et donen un projecte d'investigació, les felicitats que hem trobat per poder treballar i per poder també confeccionar aquesta jornada d'avui fa que el treball sigui més fàcil i que jo crec que també pugui donar més fruits, per tant, jo també ho volia dir. En relació amb el context, per entrar en el treball de recerca, per explicar el per què vam presentar una sol·licitud per tenir un projecte de transparència i urbanisme, ve una mica motivat el que explicava l'Eulàlia, no? És a dir, vaig fer la tesi doctoral sobre l'execució de sentències urbanístiques, vaig començar el 2005, hi havia algun catedràtic que m'havia dit que m'hauria de marxar d'Espanya pel fet de defensar que les sentències judicials s'havien d'executar, llavors amb el pas del temps vaig modular una mica el meu posicionament, no? I llavors, bueno, tenies al cap un seguit de problemes de l'execució de sentències, amb el planejament, les llicències, els diferents vicis que podia produir, i es va donar amb la consolidat en aquell moment que vaig entrar com a vicerectora de Desenvolupament Normatiu, Governança i Comunicació a l'Universitat de Girona, i per tant em vaig encarregar de fer el portal de transparència a l'Universitat de Girona. Llavors, en aquell moment, hi havia per un costat, no?, l'experiència docent i per l'altre entrar en la gestió, que a vegades els professors no tenim un coneixement molt més teòric i vam entrar al costat més pràctic, i per tant em vaig posar el món de feina i per fer el treball el portal de transparència de Girona. El portal de transparència de Girona, com després veureu, doncs, amb recursos escassos, perquè té la reposició del PAS a universitats fins fa un any crec que era del 90%, i després no hi havia tassa de reposició. No tenim ni una persona destinada al portal de transparència, per tant, quatre persones que teníeu en vostre equip, nosaltres ni una. Vam haver de fer cursos de formació amb tots els caps de serveis, els serveis, i després ja em faré referència perquè veig, m'han dit que hi havia molta gent de l'administració local i, per tant, hi havia aquesta experiència, no?, més de gestió i l'experiència de recerca. Llavors vam presentar el projecte de transparència i urbanisme i bàsicament els objectius del projecte era l'estudi del dret urbanístic i les seves conseqüències envers la transparència, que no hi faré referència perquè entenc que l'objecte avui de l'exposició és més entrar, no?, a com podem fer més transparent l'urbanisme, amb tota l'humilitat, perquè el camí a recórrer és molt, molt llarg i molt ample. Quins són els portals de transparència i quina és la informació urbanística. Aquí us explicaré que vam analitzar més de 30 portals de transparència dels diferents ajuntaments per diferents províncies i d'acord amb l'article 26 de la Llei de Bases de Règim Local, de 50.000 habitants, 25.000, 5.000, i veuré us explicaré quines conclusions vam treure, quines eren propostes per una governança oberta a la gestió pública de l'urbanisme i també mesures de transparència en el planejament territorial i urbanístic. Volia començar també l'exposició amb aquesta imatge de diverses que em vaig buscar, perquè una mica pot representar el que molts de nosaltres, no?, quan estem a l'administració, ja sigui en un ajuntament, que pot ser un ajuntament de Madrid, però pot ser un ajuntament lluny de Girona, i per tant aquí també tinc estudiants i gent que ja treballa en algun lloc, no? La nostra realitat és diferent d'ajuntaments més grans, però que la llei, doncs, estableix les mateixes obligacions, no? Llavors, el context moltes vegades és com un jardí molt frondós, un bosc molt frondós, que tothom ens parla de transparència, no?, que estem invadits del concepte de transparència i que ens sembla, doncs, que verd, no?, és a dir, que és una transparència que és, com deia en Jordi Fosch, que desinfecta, no?, que pot permet per retir comptes a la societat, i per tant que és positiva. Però què passa? Que moltes vegades aquesta transparència, i suposo que en aquest sentit les persones que estan aquí, llavors si volen intercanviar, compartiran amb mi, que moltes vegades és soledat, no? És a dir, les administracions locals, en els diferents municipis, doncs tenim aquesta obligació de transparència, però no tenim un equip de quatre persones per dur a terme aquesta tasca, i es ve l'alcalde o el regidor que té delegat de la competència en matèria de transparència i ens diuen, bueno, ens hem de posar a fer tot això, però els recursos són els que són, no? Per tant, tenim una idea, una ciutat que és bonica perquè això apropa la ciutat, a la ciutadania, perquè ens retiment de comptes, participació, però no tenim recursos, i llavors fixeu-vos que aquí hi ha una bifurcació entre els camins. I és perquè moltes vegades la transparència, doncs, es pot interpretar de moltes maneres, perquè la llei catalana estableix, no?,
aquest caràcter proactiu de la transparència i, per tant, tampoc moltes vegades tenim una interpretació concreta, no? Més en l'àmbit del dret urbanístic. Aquí faré referència al final, però arran del projecte de transparència vaig anar un mes a l'Universitat de Florència, que jo havia fet la meva primera estada de recerca, per tant el dret urbanístic d'allà ja el coneixia més, a analitzar la llei de transparència italiana, que era de 2014. La llei de transparència italiana és diferent perquè, a diferència de la catalana o l'espanyola, parla directament d'una llei contra la lluita contra la corrupció. També, a diferència de la llei catalana o l'espanyola, té un article específic sobre transparència en matèria urbanística, per tant, especialitzat, no?, en quina és informació urbanística hi ha d'haver més que la nostra llei, que és de caràcter més general. Una de les finalitats del projecte era fer una recerca, uns estudis que permetessin, doncs, això, una major transparència, un control intern, responsabilitat de les administracions públiques, l'anàlisi de quina era la legislació urbanística, fer proposta de mesures d'implementació, que en faré unes quantes, i concretar una sèrie de propostes que siguin aplicables als gestors públics de l'urbanisme. I amb independència que siguin ajuntaments amb un nombre d'habitants més alt o menys. I intentar, doncs, això, no?, potenciar la transparència, la gestió urbanística, etc. Aquí us he posat diferents apartats que tampoc no sé si es pot navegar, però fa referència a l'índex de transparència a l'Associació de Transparència Internacional, no?, quin és els índexs de transparència als ajuntaments. I llavors la pàgina de web de la Conselleria de Territori, que fa referència a quines són les resolucions judicials, no? No sé si algú és copartícip o té responsabilitat respecte a aquesta pàgina, quines són les resolucions de rellevància jurídica en matèria urbanística. Que és aquí en la pàgina web de la Generalitat de Catalunya, doncs està molt actualitzat, està molt bé, i no només de la Conselleria de Territori, sinó de totes les conselleries, perquè pots descarregar-te totes les sentències, no?, de rellevància jurídica dels diferents àmbits, però en aquest cas, si agaféssim els diferents ajuntaments o fins i tot les universitats, tot i que ara no som administració pública en sentit estricte, veuríem que aquestes pàgines, no?, d'informació de quina és la de rellevància jurídica no estan tan nodrides, no?, com la Generalitat. Per tant, seria un repte. I llavors també tenim la pàgina, si voleu fullejar, la pàgina web de l'Ajuntament de Barcelona, que també hi ha un recull de sentències, no?, de rellevància jurídica en diferents àmbits. En relació amb l'estudi del dret urbanístic i les seves conseqüències, doncs el primer que hem de dir és, òbviament, tenim la llei espanyola de transparència, accés a la informació pública i bon govern, i la llei catalana de transparència, accés a la informació pública i bon govern. Un dels principis bàsics, que també ha fet referència el senyor Jordi Foz, no?, el govern obert, la transparència i informació pública com a marc de referència per fer possible l'efectivitat del govern obert. Jo hi crec bastant en el govern obert. De fet, un dels de les aportacions del treball era el govern de Barack Obama, que l'endemà d'entrar en Donald Trump ja van substituir tot el web, hi havia tot un programa 2.0, no?, de govern obert en matèria d'habitatge públic, per exemple, mesures concretes que podia seguir l'impacte i quan s'estava executant. Per tant, entenc que la transparència sí que realment és una pota del govern obert. I llavors el concepte d'informació pública, no?, informació elaborada per l'administració pública i la que aquesta té en el seu poder com a conseqüència de la seva activitat o l'exercici de les seves funcions. Aniquin aquest punt, també recordar que fa poc també dèiem amb en Joan Linares, no?, que el dret dels ciutadans de la informació és garantia en la mesura que la realitat política al moment ho permetia, perquè la llei del 56 del sòl, que segurament molts de vostès ja havien fet servir o han estudiat moltes vegades, o els que són més veterans havien aplicat, ja feia referència a aquest dret d'accés a la informació. En relació també a l'estudi del dret urbanístic a la Generalitat de Catalunya, doncs, l'estiu es va aprovar anterior el Pla Estratègic de Polítiques de Transparència a la Generalitat, i tenim també quines són els responsables d'aplicació de la llei de transparència, no? En aquest sentit, doncs, la llei de transparència, bàsicament els ajuntaments, els responsables són els alcaldes, i moltes vegades els alcaldes deleguen amb un regidor el cartipàs corresponent a la transparència. Si entrem aquí en propostes relatives al dret urbanístic i les seves conseqüències envers la transparència, i aquí repeteixo que aquest treball era molt humil perquè el camp a recórrer és molt ampli, doncs una primera proposta que fèiem, que pensàvem que podia ser interessant, era fer documents públics
de divulgació del règim jurídic de l'urbanisme, no? Per què? Doncs, abans, quan en Jordi Foz feia referència que l'impacte moltes vegades, no? Si algú està bàsicament interessat en aquest àmbit, no? Amb amics, companys, la transparència, l'urbanisme, no? L'urbanisme, sí, la reclassificació dels terrenys, no? La requalificació és el primer que et diuen, no? Però la gent no sap quins conceptes hi ha, no? Doncs si la reclassificació és un element reglat, és una potestat reglada, quin és el concepte. Doncs crec que moltes vegades per fer un urbanisme més transparent i per tal que els ciutadans puguin conèixer i aplicar, no? aquesta informació que hi ha als portals, doncs una informació detallada o almenys unes preguntes a mode de fax, no? Sí que seria important, perquè si no, amb la celeritat que es van canviar les lleis d'urbanisme, és molt difícil que la ciutadania pugui entrar en un portal i pugui saber, doncs, què vol dir la modificació del planejament o què vol dir sol reglat. Per tant, podria ser interessant. En aquest sentit, si no recordo malament, l'Associació Catalana de Municipis va fer una guia sobre urbanisme amb preguntes, no? Doncs jo crec que fins i tot es poden unificar els esforços que moltes vegades es fan de moltes institucions amb documents. Una altra obsessió que jo he tingut, i això sí que és una obsessió, en relació amb la transparència i l'urbanisme, és que fins ara jo crec que la llei de transparència pensa molt en una transparència ante, no? És a dir, quan estem fent el planejament, participació abans del planejament, d'abans del planejament, consultes, no? Però un cop s'ha fet el planejament i s'ha executat el planejament, faria falta un control ex post. Què vol dir? Doncs tenim aquestes sentències de rellevància jurídica que es poden penjar en matèria urbanística en el portal, però hi ha altres informacions que després entraré que crec que també serien susceptibles, perquè no només és tan important el control abans d'aprovar el planejament, sinó el control a posteriori. També donar compte de les decisions preses en relació a modificació, per exemple, en matèria de classificació i qualificació del sòl. Aquí ja m'atreviré a dir-ho. Aquí, quan fem referència en el control ex ante, dic que després no sé si ho tornaré a dir, però ja ho puc dir aquí, jo crec que és molt important, però més enllà de les sentències també que es posen en els portals de transparència, quina és l'execució de la sentència? Quin és el cost d'execució de la sentència? Hi ha algun municipi a Girona, doncs, que el cost d'execució de la sentència eren 7 milions d'euros. Bueno, no sé qui anirà a viure en un ajuntament de 300 habitants amb una sentència que el cost d'execució són 7 milions. No? Quantes llicències urbanístiques s'han impugnat? Quantes modificacions de planejament? Quantes demandes per responsabilitat patrimonial s'han hagut de pagar derivades de l'urbanisme? Aquesta informació no la tenim, i és una informació a posteriori del planejament que ens dona informació respecte a aquella conceptualització d'un planejament urbanístic que es va fer, quina és l'execució. Perquè, clar, si un planejament s'ha aprovat i s'ha modificat un aspecte concret 15 vegades, doncs bé, vol dir que poder l'administració no va prendre una decisió prou encertada. Si s'han hagut de pagar, no sé, 3 milions d'euros en concepte de responsabilitat patrimonial per unes llicències urbanístiques mal donades, doncs això ja no és abans de l'aprovació del planejament, és a posteriori. I el ciutadà li pot donar molta informació respecte al retiment de comptes d'aquella aprovació del planejament que es fa fer. No? Jo sé que tot això és esforç, i per això començava amb aquella imatge d'aquell camí frondós i amb pocs recursos. Però, per tant, jo crec que això seria un aspecte que es podria incorporar en aquest camí, no? En aquest caràcter proactiu del principi de transparència. També donar moltes més informacions sobre la classificació, la qualificació del sòl, el per què, aquests elements reglats, aquests informes que hi ha, fer-los més públics. Aquí fèiem referència que les obligacions de transparència són mínimes i generals, per tant el camí a recórrer és molt important, i segurament jo crec que en funció de cada municipi, de les seves característiques, de la seva idiosincràsia, de quins són els problemes urbanístics que hagi pogut tenir, pot posar més el focus, no, l'interès en un portal de transparència en una determinada matèria i no en una altra. Jo crec que un dels defectes de la llei de transparència i bon govern és que no fa referència a l'àmbit urbanístic. No? És a dir, jo crec que en el context en el que estem, com si fa referència a la contractació pública, crec que hagués estat bé fer una referència explícita en matèria urbanisme. Per què? Perquè la desconfiança és gran, i perquè quan dius aquest platesi, dret urbanístic, no? Doncs, per tant, jo crec que aquí és un àmbit prou sensible
com per haver-ho fet. Ja us dic, la llei italiana de contra la corrupció i la transparència estableix tot un article específic en matèria de transparència i urbanisme. Aquí també doncs bé que els plans urbanístics s'han de posar a l'abast, no?, en els portals de transparència, i també que les previsions de la legislació estatal i autonòmica en matèria de transparència s'han de conciliar amb les previsions de la legislació urbanística. Aquí la informació urbanística està subjecta al règim de transparència, doncs bé, les resolucions administratives i judicials publicades, que és recomanable facilitar el seu accés als ciutadans. Per exemple, una qüestió que és interessant, no? Pengem les sentències. Els meus estudiants de segon o tercer dret encara els costa llegir tota una sentència i comprendre-la. Imaginem-nos una persona, doncs, que és una fórmula part d'una associació i que vol llegir una sentència, doncs poder fer un resum de 10 línies al costat, ja sé que és feina, però això he començat amb, perquè ja sé que marxaré d'aquí, però he començat amb aquella fotografia. Però potser seria més interessant, no? A vegades hi ha molta informació que no sabem quin retorn té, però una sentència amb 10 línies, de dir, doncs aquesta sentència condemna l'Ajuntament tal, perquè la classificació que vas poder podria ajudar. No? També crec que aquí s'hauria de publicar els portals de transparència i informació relativa als immobles de venda directa, que la Generalitat ja ho fa, i també els portals de transparència només han de donar informació als ciutadans respecte a les actuacions previstes, a programació i planificació, sinó també han de retre comptes un cop finalitzades les polítiques públiques, aquest control a posteriori. Aquí també fa referència a la publicació dels catàlegs de patrimoni. Una qüestió que vam trobar interessant, i espero que aquí rigueu positiu els que sou de municipis més petits, és que dels 30 municipis que vam analitzar vam veure que no hi havia una diferència destacable del grau de compliment de les obligacions de transparència entre els municipis que tenien més habitants i els que menys. I això, per tant, jo crec, no?, que els municipis amb un menor nombre d'habitants i també amb menys personal, doncs, xocava, eh? I també no hi havia una diferència notable, estem parlant amb caràcter general, eh? No hi havia una diferència notable entre el grau de compliment de les obligacions de transparència entre ajuntaments governats per un partit polític o governat per un altre. De tal manera que els 30 municipis que vam escollir eren 30 municipis de les diferents províncies de Catalunya amb diferents nombres d'habitants i també governats per diferents partits polítics, i no hi havia una diferència abismal, no?, respecte a la transparència entre uns municipis i els altres. També jo crec que seria interessant establir, si un dia es desenvolupa reglamentàriament, criteris més concrets d'interpretació de la informació objecte de publicació, no? Perquè com que no hi ha un article específic sobre informació urbanística que s'ha de publicar, doncs en el reglament desenvolupar-ho. En aquest sentit, també l'acció pública en matèria urbanística com a causa d'inadmissió. Ja sé que hi ha les resolucions del Consell de la Transparència, però jo aquí vull avisar que en dret urbanístic, pel seu interès públic, doncs hi ha l'acció pública, i per tant a l'hora d'interpretar també la sol·licitud d'accés a la informació, jo crec que aquest interès públic de l'acció pública en matèria urbanística també s'ha de tenir present, i interpretar negativament el caràcter abusiu. Sí que estic d'acord amb la Vicky, no?, que per exemple, doncs, si hi ha algú que et demana informació, doncs ara també enviar un correu, mira, està en aquest link, o ara no el tenim disponible, però si és informació que demanen de molts anys enrere, intentar-ho treballar. Però sí que allò, no, això ja ho demanar una persona que cada any et demana informació en matèria urbanística. Quantes llicències han donat aquest any? Doncs si ho demana cada any el caràcter abusiu, no?, en una matèria d'interès públic, pues lo veo de aplicació molt reducida. Propostes de millora. Una regulació específica de la informació urbanística en la Llei de Transparència de Catalunya o en el reglament. Aquí un aspecte interessant, per exemple, és que en la Llei de Transparència italiana sí que fa referència a l'obligació de publicar les plusvàlues urbanístiques que es produeixen arran d'un planejament. Aquí no ho tenim encara establert, i a la Llei d'Urbanística d'italiana sí. També jo crec que faria falta un seguit d'interpretacions dels requisits d'informació urbanística, doncs això, llicències, fase d'execució de sentències, fase d'execució de sentències, responsabilitat patrimonial, etc. I també crec que aquí sí que ja crec que és àmbit de millora, els convenis urbanístics en les diferents pàgines web dels ajuntaments no estan publicats, i per tant crec que també seria un àmbit de millora. El concepte de rellevància pública de les resolucions administratives i judicials, doncs, sentències urbanístiques, interlocutòries d'adopció de mesures cautelars,
interrogatoris d'execució de forçoses sentències, acords de suspensió de sol·licituds de llicències. Crec que serien aspectes també que més enllà de la sentència podrien entrar-se en interpretar-se en el concepte de rellevància pública. I una idea final, i després en quedarà una última diapositiva, seria aquesta, no? Que fins ara el control que s'ha fet, no? O la transparència en matèria urbanística és un control abans d'aprovar el planejament, i que crec que hi ha molt camí a recórrer i que potser fins i tot la societat, no? O els ciutadans estarien més informats respecte a quin és el grau d'eficàcia, d'aplicació d'aquell planejament fent una transparència ex post. I aquí finalment, perquè no us vull avorrir, però bé, com que va ser també... És que a vegades en el dret, a mi ja em va passar quan vaig fer la tesi, a vegades se critica molt el dret italià, també en matèria urbanística, i hi ha moltes coses al dret italià en matèria urbanística que són interessants, que i llavors doncs, bé, vaig anar a Itàlia i al principi m'ho van preguntar a l'escola, què vas anar a Itàlia? Dic, bueno, perquè jo el dret urbanístic allà té institucions que després aquí també eren aplicables, no? Ja us dic que la llei italiana parla directament d'una llei de lluita contra la corrupció, diguem-ne, i de transparència, i no i directament el títol de la llei. Segon, que també té el límit, no? De la informació, doncs el secret de la informació, però també té un règim específic. Hi ha un responsable que vella pel compliment de la transparència en cada administració pública, i també en la llei italiana fa referència a les plusvàlues, té un article específic referent a la informació urbanística, i a diferència de la llei espanyola, si una administració pública no atorga i n'admet la sol·licitud d'informació, directament te pots anar a la jurisdicció contenciosa administrativa. És una causa suficient perquè t'inadmetin la sol·licitud d'informació per anar al judici administratiu que et pugui resoldre respecte a això. Una mica aquestes serien les idees, perquè no volia només parlar jo, i que si hi havia algun comentari, doncs tenir temps. Moltes gràcies, Gemma.